ho havia d'explicar, ho havia de fer saber a tothom. Han passat molts segles, sí, però per molt que passi el temps, mai no és massa tard per confessar la veritat. I això és el que penso fer tot seguit, contar-vos, fil per randa, com van anar les coses aquells dies. Els dies en què va néixer la famosa llegenda de Sant Jordi i del drac. Ho havia de dir, ho havia d'explicar, ho havia de fer saber a tothom. Hola, el llibre que us vull presentar avui és la llegenda de Sant Jordi explicada pel senyor drac. Està escrit pel Carles Sala i Vila, que és un mestre que un bon dia va decidir deixar la docència per dedicar-se a les seves dues passions. Una és l'escriptura i l'altra és l'artesania. L'escriptura se li dona molt bé, perquè ha rebut molts de premis. Ha rebut el Folk i Torres, el Barca Nova, el Vaixell de Vapor i tota una colla més, cosa que ens dona que pensar, doncs, sobre la seva qualitat. A la llegenda de Sant Jordi, explicada pel senyor drac, ens fa una proposta original. Dic que és original perquè és una volta de rosca a la llegenda que tots coneixem. Perquè us heu preguntat mai si Sant Jordi i el drac es van barallar tan ferotgement com diu la llegenda, si la princesa era guapíssima, si el drac era tan feroig i tan carnívor, i si en realitat tot hagués estat una miqueta diferent, el drac hagués estat vegetarià, la princesa una mica milera, i el cavaller i Sant Jordi no s'haguessin sentit enemics des d'un primer moment. Doncs bé, tot això és el que ens explica el Carles Sala Vila dintre d'aquest llibre que us recomano especialment. També us el recomano perquè és un llibre molt divertit, escrit amb molta amenitat, que segur que us farà que se us escapi el somriure o la risa més d'una vegada. A més, està acompanyat per unes fantàstiques il·lustracions de la Carol Heimhaff, que és una il·lustradora i dissenyadora francesa que actualment viu a Barcelona i que penso que li dona un plus d'atractiu al llibre. Per tant, feliç Sant Jordi!